Ho acabo de veure. Hola, què tal? O sigui, poso la càmera abans del que pensava, però benvingut, Genís, i gràcies per la sub. O sigui, quina entrada triomfal més meravellosa. Que guai. Què tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Estic molt adormida jo, No m'ho tingueu gaire en compte. Què tal? Benvinguts, benvingudes, benvingudis. Bon dia, Sala Pop. Doncs benvinguts a la... Yey! Bon dia! Bon dia, Slurm, bon dia, Genís. Que guai, m'alegro molt que sigueu aquí. Molt bon dia. Res, com esteu? Espero que estigueu bé. Aquí estem com sempre. Estàs que tinc una reunió absurda de la gent de productes amb problemes d'autoestima. Ai, no, quina mandra. Molts ànims, Esteve, que vagi molt bé. Res, deixeu-me que us he d'explicar coses, com sempre, però és xatxi, o sigui que espero avui fotre-us una torra bastant guai. M'agrada molt que us entengueu entre vosaltres, això sempre és molt important. Llavors, deixeu-me que us faci una miqueta de repassadeta de... vale. Repassadeta d'agenda, vale? Que és el primer que fem sempre. Jo com estic? Jo vaig fent, segueixo amb proves mèdiques, dilluns seguim. Dilluns a la tarda, excepcionalment, hi haurà el pintat de la llibreria perquè jo seré a l'hospital i a veure què em diuen, i a veure si em troben que punyetes em passa i puc tornar a menjar com una persona, perquè és la història de la meva vida. Però no, millor, o sigui, de moment, amb el que m'estan donant vaig millorant, però segueixen sense saber què tinc, amb la qual cosa, seguirem provant. És tot plegat una aventura meravellosa. De moment puc menjar dinosaurios, per si algú té una mala idea, o sigui que això ho podem fer. Aviam, repassinyo d'agenda, vale? Pels qui estigueu... Gràcies pels ànims. És guai. Sobreviurem, vull dir, no patiu. Com puguis tornar a menjar et portem dinosaurios, xocolata i coses. Sí, no, de moment, dinosaurios no em fan mal, o sigui que això em puc menjar. Me'n puc menjar un, no em puc menjar 23, però bueno, poco a poco. Vale, coses importants, cosinyes que heu de saber. Avui a la tarda tenim club de lectura de la Gota Cristof, és a dir, el club de lectura de les sòcies de la llibreria, la qual cosa ja sabeu si esteu apuntades endavant i si no, us heu de fer sòcies, és una cosa que heu de fer. Dilluns, al vespre, hi ha club de lectura amb sabatilles d'aquest deu ser el lloc de Maio Farrell. Aquest és el club de lectura online, és el club de lectura que en aquest cas, aquest mes el fa la Laia. És el club de lectura nocturn, és a les 9 del vespre, serà molt guai. Si no esteu inscrites, inscriviu-vos ja, por favor. I ja està, perquè és un club de lectura molt xulo. Aquí no hi ha excusa que viu lluny, que no podeu venir perquè és online, amb la qual cosa podeu fer-lo igualment i ja està. O sigui que avanti, perquè és un club de lectura molt, molt guai i ens fa molta il·lusió a nosaltres poder-lo fer. I a més, com que és tard, pràcticament és compatible amb qualsevol horari. M'estic llegint Spurs a la meitat i avui així m'apunto. Xachi, a veure si arribeu. Que clar, com que hi ha hagut pont i setmana rara i tal, estem tots una mica desquajeringaus d'horaris. Llavors, la setmana vinent és la setmana dels clubs de lectura, perquè dilluns hi ha el club de lectura amb sabatilles, dimarts hi ha el club de lectures breus, també de la Laia, que fan el que et plori el tigris. Dimecres hi ha petits plaers, club de lectura dels petits plaers. Dijous hi ha el club de lectura de feminisme per senyors. I direu, ja està. Sí, ja està el club de lectura. Diumenge hi ha vermut literari, alerta, de com destruir l'escriptura de les dones. Diumenge 13. Hi haurà una altra literatura pel mig, però us vaig avisant, perquè aquest cap de setmana no tenim vermut, perquè havíem de fer una cosa però no ha funcionat, o sigui que serà el dia 13, el proper vermut, vale? Aquest cap de setmana el Jordi encara no s'ha començat el llibre. Jordi Pi! Espavila!
això, que hi ha xitxa per rato però bueno, com que aquest cap de setmana obrim normal vol dir que obre el pintat i tota la història i bla bla bla, pues ja està, pues allà estarem fent coses i no tenim presentacions ni tenim activitat ni tenim res, però anem fent coses. I què més? Què més us he d'explicar? A veure si em puc escapar de la feina per no anar al vermut. El del dia 13 serà bastant xatxi. Bastant. Ah, i el dia 9, si no veniu al club de lectura de feminisme... Ai, el dia 9, si no veniu al club de lectura dels petits plaers, servidora de vostès estarà fent una xerrada sobre Mercè Rodoreda des de la perspectiva de colonial al Centre Cívic Vilaurània, que està... Espera't, a veure si us ho puc passar. És festa major de Cerdanyola. Vaig a mirar a veure si us puc passar això. Activitats de tardor. No sé si ho trobaré això, però bueno. Cinefòrum, club de lectura... A veure si us ho trobo. Aquí. Fem una cosa que es diuen traces literàries. I us ho passo. A veure si... Sí, és això. És lo de la xerrada. Dimecres dia 9, sí. És això. És una activitat una mica que ha sortit... O sigui, és una activitat que surt del centre cívic aquest de Vilaurània que volen fer coses, no? amb els autors que viuen a Sant Gervasi, que és on és, i llavors ens van demanar si volíem fer alguna cosa així, ens va fer molta il·lusió i allà estarem fent lectura de les cartes de la Muriel Rodoreda i veure com això afecta les seves obres. I és un tamarral heavy metal, però és una cosa molt guai de fer, o sigui que ens ho podem passar molt bé i a mi em fa tremenda il·lusió perquè fa molt de temps que no faig res de Rodoreda i em fa molta il·lusió i ja està. Avui fem el club de lectura de Gota Crista, fem Montserrat Roig, que si no l'heu llegida... Senyores de Barcelona, o sigui, em poden absolutament, vull dir que pot ser molt, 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 molt guai. El club de lectura d'avui em fa tremendíssima il·lusió. Tots em fan molta il·lusió, però a l'anterior vam acabar insultant el traductor molt fortament i en aquest doncs serà com un club de lectura molt suavet, molt smooth, molt bonic i molt preciós i em fa una il·lusió terrorífica, o sigui, no us ho podeu arribar a imaginar. Porto 10 minuts xerrant i encara no he explicat res del llibre que us vull explicar. Fatal, todo mal, Freixenet, per favor, endreça't. Vale, el llibre del qual us vull parlar avui és aquesta meravella. Olalla. El veieu bé? Vale. Us passo un link, vale, per aquí, i us explico per què això és un llibre que hauria de ser... Us diré que crec que hauria de ser lectura obligatòria a les escoles. Així, venga, de locos. No, és un llibre molt important, aquest llibre, vale? Perquè... Sabeu de... Algú l'ha llegit? Algú dels que esteu al xat l'ha llegit? Sabeu de què va? La portada mola, bueno, és un petit plaer, evidentment que mola, perquè és com... Els petits plaers fan toquera, són sexis d'agafar. I són... Vale? No el coneixeu? Vale, guai. Aviam, us el llegiré... Sé qui és l'autor, però del llibre ni idea. Vale, aquesta és la gràcia. Vaig a llegir-vos la primera pàgina i a veure què us sembla, vale? I bé, digui el metge, jo ja he fet la meva part i si em permet de dir-lo, l'he feta prou bé. Ara només cal que s'allunyi d'aquesta ciutat freda i malsana i passi un parell de mesos respirant aires purs i amb la consciència tranquil·la. Això darrer és cosa seva. Pel que toca al primer element, em penso que puc ajudar-lo. Ha sigut una coincidència força estranya. Només fa uns dies que el padre em va venir a veure des del camp.
Com que som vells amics, malgrat que ens dediquem a professions oposades, va consultar-me un afer que està pertorbant els seus feligresos. Es tracta d'una família que era... Però vostè és un gran desconeixedor d'Espanya i els cognoms dels nostres grandes no li diuen res. N'hi haurà prou, doncs, si li dic que en el passat van ser un llinatge gloriós i que ara han caigut en una misèria gairebé absoluta. Ho han perdut tot, llevat de la residència i unes quantes llegües de terreny muntanyós i àrid, la major part del qual no és ni bo per sustentar una cabra. La casa, això sí, és una construcció antiga i magnífica i es dreça, envoltada de muntanyes, a una altura molt salubre. Així que, amic meu, així que el meu amic em va explicar els seus neguits, vaig pensar en vostè. Li vaig dir que m'estava ocupant d'un oficial ferit per una bona causa, i que ara vostè ja estava en condicions de desplaçar-se. Li vaig proposar que els seus amics acceptessin d'acollir-lo com a hoste. Tan bon punt li ho vaig dir, l'expressió del padre es va enfosquir, tal com jo malèvolament havia previst. Em va respondre que era impensable. Molt bé, vaig dir, doncs que es morin de fam. No em fa la més mínima pena aquesta altivesa espallifada. Va ser en aquests termes que vam acomiadar-nos, no gaire contents l'un amb l'altre. Però ahir el padre em va venir a veure un altre cop i va comunicar-me, davant la meva sorpresa, que s'havia produït una claudicació. Les objeccions, va dir-me, que havia trobat en indagar la qüestió havien sigut moltes menys de les que havia anticipat. En altres paraules, aquelles persones orgulloses havien decidit empassar-se l'orgull. Vaig tancar les condicions del tracte i, si li sembla bé, li he aconseguit unes estances a la residència. Els aires d'aquelles muntanyes li renovellaran la sang i la tranquil·litat amb què viurà allà val més que totes les medicines del món. Doctor, vaig dir, tot aquest temps vostè ha estat el meu àngel de la guarda i per mi els seus consells són ordres. Però expliqui'm, si us plau, alguns detalls de les famílies amb qui residiré. Ara arribava a aquesta part, contestà el meu amic, i haig d'admetre que no sense dificultats. Aquells pelacanyes, com he dit, provenen d'un llinatge molt noble i encara gasten fums. Ja fa unes quantes generacions que viuen en un aïllament creixent i s'han anat allunyant d'una banda dels rics, que ara estan fora de la seva òrbita social, i de l'altra dels pobres, que consideren indignes del seu tracte. Fins i tot ara, que la misèria els ha obligat a obrir les portes a un llogater, són incapaços de fer-ho sense imposar una condició vergonyant. Diuen que vostè ha de ser un perfecte estrany per ells. L'acolliran, sí, però amb la condició taxativa que no estableixi cap mena de tracte familiar entre ells i vostè. Així comença Olalla. Això és una meravella absoluta, vale? Això és una meravella absoluta, una fantasia fantàstica, gol, tot, sí, vale? Robert Louis Stevenson. Això és l'autor de L'Illa del Tresor, però també de Jekyll i Hyde, vale? O sigui, aquest tio és... Buah! És una persona capaç de mantenir-nos enganxats amb una prosa relativament lenta, vale? Perquè ja ho he notat, vull dir, frases llargues, ni un sol paràgraf, tal, però té una capacitat de mantenir-nos en plan cliffhanger, llegint en plan vull saber el següent, tota l'estona, que és espectacular, però espectacular, vale? Per què és important Olalla? Olalla és un llibre molt guai. Una de les coses que a mi em fascinen més de Stevenson és que els llibres són relativament curts, vale? L'Illa del Tresor és curtet, el misteriós cas de Dr. Jekyll i Mr. Hyde és relativament curt, Olalla és minúscul, vull dir, són 98 pàgines, no arriba a 100 pàgines, és una fantasia de llibre. És una fantasia de llibre, evidentment, a 13 euros, em sembla un regalazo, vale? Per què us l'he fet, per què us l'he portat avui? Us l'he portat avui per diversos motius. El primer és perquè feia molts dies que no fèiem res de text, vale? I em venia de gust. Llavors, com que les poques coses de text que estem podent llegir són cosetes curtes, perquè anem una mica atabalats amb els 393 clubs de lectura que fem, però aquest és un llibre molt guai. La traducció de Xavi Zambrano és, o sigui, espectacularíssima, vale? Com sempre. Aleshores, aquest llibre n'hem estat parlant darrerament bastant perquè, com sabeu, la setmana passada us vam explicar que havíem fet, que hi havia la nova traducció de Dràcula al català, que no la teníem disponible, que és un llibre del Club Victòria, que és una meravella, Bram Stoker, bla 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 bla. Vale. Dijous passat, al vespre, a la nit, vam fer una nit de terror victorià, vale? Vam fer una nit de terror victorià
i vam estar parlant molta estona de Dràcula, vam estar parlant també del vampir de Polidori, que no el tenim aquí perquè és d'una de les distribuïdores, o sigui, el porta una de les distribuïdores que no està funcionant, i em fa una ràbia que em moro. Vam estar parlant d'això, vam estar parlant de Frankenstein, bueno, va ser una nit com molt guai de name dropping molt guai, de personatges molt xulos i tal, i vam estar parlant de Stevenson i vam estar parlant d'Olalla. M'ha encantat l'ús del verb renovellar. Es nota que la traducció és delicatessen. Sí, no, la traducció està super cuidada. És molt curosa. Llavors, no és per fer-vos enveja de la nit meravellosa que vam tenir dijous. Una mica sí. Així us animo a venir. Però vam estar parlant també d'Olalla. Per què? Perquè Olalla és un llibre de terror psicològic, també. És un llibre... És una història, en realitat, que entra dintre de l'època victoriana, amb la qual cosa per època ens encaixa, vale? I és una història absolutament meravellosa i que lo raro, vale? és que passa en algun lloc que podríem dir que és... Jo diria que és... Ho vam estar discutint l'altre dia amb la Blanca Pujals, amb l'editora. Ella deia que era Cantàbria, jo crec que és Burgos, però on considereu, però al nord d'Espanya, vale? a la meseta, però a la part nord. És un llibre espectacular. La premissa és això, és un oficial anglès que ha lluitat en una guerra i que li recepten anar-se'n a respirar, vale? I l'única premissa és no pots parlar amb la gent amb qui vius. Te'n vas a una casa enorme i no pots interactuar amb la gent amb qui vius. I aquí anirem coneixent la història no només de la gent amb qui viu, sinó de la resta d'entorn que hi ha allà, que és poc en realitat. Perquè tenim el padre famós. Tinc les ulleres, he netejat les ulleres i hi ha com una ratlla d'això i no veig res, bàsicament. O sigui, ara mateix no, us estava mirant i no estava veient res, però sense ulleres veig menys, o sigui que és meravellós això. És fantàstic, fantàstic! Aviam, Omar, us veig anat bé. Llavors, és molt guai perquè sí que tenim molt... És un llibre amb molt pocs personatges, el que passa és que els personatges estan molt ben construïts i malgrat tot, El Páramo de la Meseta és un llibre de por. No, clar, és que Helena, tu et fliparà aquest llibre, o sigui, és una passada, de veritat. És un llibre molt xulo. És un llibre que crec que funciona per totes les edats i crec que és un llibre, és a dir, hi ha una cosa que passa, és que hi ha moltes vegades que els lectors, és a dir, i ara us parlo més de la... Va, m'estic desendreçant molt fort avui. Per què és important aquest llibre i per què és important amb la biografia de l'Stevenson, que això és rellevant i no és rellevant. Aquest bon senyor, que va néixer a Edimburg, estava malalt de tuberculosi. Estava molt malalt de tuberculosi i va estar malalt tota la seva vida, ¿vale? Llavors, lo d'enviar-los abans als puestos a respirar era una cosa que es feia i es feia habitualment. Llavors, aquest pobre tio es va passar una gran part de la seva joventut voltant per Europa, buscant a veure què punyetes trobava per poder respirar, ¿vale? Va acabar vivint a Samoa. Però sí que és una cosa que el tio que li anava bastant bé. Llavors, no és banal el fet de que fes aquesta mena de coses. Un senyor victorià regular per culpa de tuberculosi no se puede saber. Efectivament, i sí, amics i amigues, això és una cosa que passava. Llavors, per mi és un llibre superimportant per una altra cosa també, és a dir, en aquell moment, en el moment victorian de la literatura, moltes vegades el que passava és que molts senyors rics, o molts fills de senyors rics, se n'anaven a fer el Grand Tour, ¿vale? Per Europa. Llavors, què passava? Que feien un Erasmus, ¿vale? però així perquè sí, sense excusa ni res. Llavors, jo crec que és guai perquè la majoria dels senyors britànics el que feien era anar-se'n al sud d'Europa. Feien Itàlia, feien Alemanya alguns, sí, d'això, feien Espanya uns quants. Llavors, crec que és guai perquè aquesta mena de Grand Tour, no?
idea de passejar-se pel continent, d'aquesta manera els porta a que quan els que tenen inquietuds literàries o els que tenen inquietuds artístiques en realitat tornen cap als seus països d'origen, exotitzen moltíssim el lloc on han estat, el lloc que han visitat. Per tant, si heu estat alguna vegada a Burgos, qui voldria estar a Burgos? No dic res. Si heu estat alguna vegada a Burgos o a la Meseta, que és un lloc que, vist un tros, vistos tots una mica, ho veureu molt, però ho veureu una Meseta que tampoc no és exactament la que... Ja no la que veureu avui, sinó la que hagués escrit algú d'aquí, cosa que és bastant divertida. That said, és una història de terror? Sí. És una història d'amor? També. És una història bellíssima, sense cap mena de dubte. O sigui, és un llibre absolutament preciós. És que, o sigui, us llegeixo la part de darrere, que no és, com sabeu, no és la sinopsi. Diu, la bellesa m'anava entrant furtivament al cor, silenciant els meus escrúpols l'un darrere l'altre. Tot i que sabia que estimar aquella dona era signar i segellar la pròpia condemna a la degeneració, sabia també que, si fos viva, l'estimaria. Hola, dispensi. Vull dir, què vol dir aquesta intensitat? És que és fortíssim. A veure, ahir vaig veure un TikTok d'una guiri romantitzant Logroño, així que m'ho puc esperar tota aquesta vida ja. Sí, crec que sí. Crec que després de romantitzar Logroño ja ho tindríem. Sold. Aleshores, aquest és un llibre que jo el recomano molt si voldríeu llegir Dràcula i no teniu temps, per exemple. Si us fa mandra llegir coses molt llargues, és a dir, el recomanaria igual que el recomano tots els petits plaers, perquè són llibres molt guais, curtets, que es llegeixen amb... Jo aquest me'l vaig polir aquest estiu en una tarda. En una tarda, sí, tal qual. Vaig començar i vaig acabar. Vull dir que vaig fer i xau. O sigui que és bastant factible de fer. Sí, no? Vaig fer-me un cafè a primera hora de la tarda i quan vaig acabar... Sí, me'l vaig polir una tarda i prou. Tot seguit, aquest estiu. Llavors, per què el recomano també? Perquè hi ha... És a dir, una cosa que ens passa a nivell de target lector, vale? És que hi ha moltes vegades que els lectors o lectores del Petits Plaers són bàsicament lectores. Vale? I ens costa una mica trobar lectors de Petits Plaers. Llibre curt amb ritme, intensitat, combinació guanyadora. Efectivament, o sigui, sí. I a més està, o sigui, com la resta de Petits Plaers, està profundament ben escrit. Hombre, hidratat! Gràcies. Gràcies, Molotov. Convoquem lectors, sempre. Jo sempre convoco lectors a fer coses, vull dir que veniu quan vulgueu. Sou a casa vostra. Però crec que aquest és un molt, molt, molt bon llibre. I l'altra cosa que us deia, no? A nivell de perfil lector, ens passa sovint amb els Petits Plaers que tenim moltes lectores i molt pocs lectors. I aquest crec que és precisament un llibre que la gent que diu és que els Petits Plaers són tous o són llibres com molt suaus. Hola, no. O sigui, això no és un llibre suau. És un llibre molt ben escrit, és un llibre que es llegeix molt bé, és un llibre que és un goig de llegir, però és un llibre que fa por. O sigui, està superbé. És que us el llegiré sencer en veu alta. Això ho podríem fer un dia. Us semblaria guai si féssim un dia de lectura en plan en veu alta, rotllo per Twitch, en plan un llibre sencer? O se m'està en l'olla, molt fort. Què us sembla? Se m'està en l'olla, no? Paro ja, no? De lo que seria lo meu. Doncs jo porto pocs llibres dels Petits Plaers i estic enamoradíssim. Bien! Bien. Jo estic molt enamorada dels Petits Plaers, els tinc tots. O sigui que, endavant. Pensar que les coses toves no són dignes de llegir o que són per senyores fa una mica de tufa misoginia de senyoro. Efectivament, amics! Efectivament i sí. El que sí que és veritat és que passa que moltes vegades els Petits Plaers, i això és així,
són llibres d'un perfil, són d'una etapa i d'un perfil. Això, potser a nivell de gènere, s'escapa una mica, perquè és una mica més terror del que seria normalment un petit plaer, però és que és boníssim. O sigui que, avanti a Molalla! O l'he fet així, i tremola hasta la càmera i tot, dels nervis. Aviam, un moment, això que estava dient. Bon dia a totes des de Cádiz, bon dia Anaïs, com estàs? Esperem que estiguis molt bé. Tu compres la idea, Genís, fes audiollibres, lectures en veu alta i min... No, vull dir, jo us ho dic en sèrio, és que fa molts dies que li estic donant moltes a això perquè marquem el tag de l'stream és lectura en veu alta, llavors jo procuro fer alguna de lectura en veu alta. També penso, si fem una lectura en veu alta, qui es comprarà el llibre? També te digo. Vull dir que igual això ho hauria de pensar una mica, per un tema. No ho sé, a nivell d'estratègia de mercat crec que nos està saliendo regular. Com m'agrada que estigueu aquí. Doncs això, és que estic absolutament enamorada d'aquest llibre, però absolutament enamorada. Llavors, lectors i lectores de terror, lectors i lectores de novel·la negra o de novel·la de misteri, lectors i lectores de coses de fantasia i coses així. És el vostre llibre. És el vostre llibre. És un llibre molt guai, és un llibre que és això, com us dic sempre. És curtet, es llegeix en una tarda o en un fin de si sou de llegir a poc. És una absolutíssima meravella i val molt la pena. De veritat, és que és una locura. Què diu el Molotov? Els senyors haurien d'estar acostumats a llegir a les coses toves. S'haurien d'estar acostumant, sí. O sigui, estic molt contenta perquè cada vegada més hi ha menys biaix de gènere en aquestes coses, però jo crec que és un plan. Proposta, durant la pandèmia jo només llegia el primer capítol d'un llibre random, potser podeu fer el mateix. No ho sé, ens hem d'inventar alguna cosa. Lo de la lectura en veu alta, o sigui, sí que em vindria de gust muntar alguna cosa, rotllo marató, en plan, anem a agafar alguna cosa, una mica tochillo, i fer en plan unes quantes hores de lectura en veu alta, però m'ho he de pensar, perquè ha de ser algo que realment ens encaixi, o no sé, igual agafem algú que estigui lliure de drets, o jo sé. Marató de lectura per Sant Jordi, no, per Sant Jordi no, que moero, però sí, algo així sí. Això ho farem al febrer, que és un mes tonto. Marató amb els diaris de la Patricia Highsmith. Uau. O amb els contes de la Highsmith, ojo, ojo, perquè podríem. Avui no s'escriu massa calor i masses hores. Fa molta calor. O sigui, fa un dia super raro. És molt estrany, això. És molt loco. Escolta'm, com que és un mes tonto el febrer? No, és un mes tonto de feina, per nosaltres. No és un mes tonto. O sigui, per mi el febrer és fantàstic perquè és curt, i dos, aquí no anem haciendo la morición. Vull dir que ja és d'agrair. Però podríem fer alguna cosa així. Això ho he d'acabar d'elaborar. Vull dir que si teniu idees loques d'aquestes, tireu milles amb nosaltres, que ja sabeu que ens apuntem a Bombardeo. El mes més curt es treballa menys 10 de 10. I a més normalment hi ha carnestoltes, cosa que és una fantasia. No és per lo que a mi m'agrada disfressar-me, sinó perquè, jo què sé, patates. I és guai. Guia per a la vida de Bart Simpson. Vale, el tema guia per a la vida de Bart Simpson. Us explico. Aquest llibre juraria que està descatalogat. Vale? Llavors... Sí, de fet, està descatalogat. I el teu aniversari. No, ja ho sé que és el teu aniversari. I know. Ho sé perfectament, Esteve, que és el teu aniversari. Vaig a mirar. Això és un llibre de fa chorrocientos mil años, la guia per a la vida de Bart Simpson, i vaig a mirar-vos al Cegal que... No, sí, ja ho sé. Li dec aquest llibre al Jordi, però... Merda. Ai. Vale, vaig a mirar si aquest llibre es pot aconseguir o no, vale? Per un tema que és disponibilitat del llibre. Crec que podria aconseguir-lo. No ho tinc clar, això m'ha de miri. Perquè si no, l'altra cosa que hauré de fer és anar-lo a buscar a Granollers, que és un lloc on només hi va per amor. Coses que us explico. No me jodes,
Añadir a la cesta. Vale, està disponible. Llavors, el demanaré, me'l llegiré, el tindrem aquí i ja per la vida de Bart Simpson perquè el Jordi Piu va demanar i jo faig el que toca. A veure, quan em va dir el Jordi Piu lo de la guia vaig buscar com una boja i em va dir ma mare, nena, la capsa dels llibres, te'l van robar de casa? Espera un moment. Em van entrar a robar fa 2 anys i es van donar capsa on estava el puto llibre. Uau. Els lladres més llestos del món és un inconable. No, definitivament no. Vale, es pot trobar. Acabo de veure que es pot trobar. Hi ha una reedició del 2018 per algun motiu que no sóc capaç d'entendre. O sigui que en compraré un per tenir-lo a la llibreria i ja està. Carla em sé fins i tot les nadales del llibre. Mira, y viene Malú el leproso y ya nariz no tiene porque es muy apestoso. Mare de Déu, senyor. Bueno, esteu rajant de Granollers i dels Vallesos, perquè és una de les meves activitats preferides de fer a la vida. A més, ara que Cameu ja no és Vallès, sinó que és Osona, que és el lloc d'on hauria d'haver sortit mai, soc molt més feliç. Dit això, per favor, sí. Per què comencem parlant d'Olaia i acabem parlant de Granollers i els Bart Simpson? Allò és una fantasia. No, vull dir, ja ens hi posem, no patiu. Jo ara el demano i amb una mica de sort el recuperaré aquest cap de setmana de Granollers i així ja ho tindríem tot. I això, si no, serà un Cristo gros perquè la vida. Jo què sé, fills meus. En Jordi està fent festa. Està fent festa, no? El Jordi està treballant. Hauria d'estar treballant, no? Està content, vols dir. Vale, llavors jo estic contenta si el Jordi està content. Pues molt bé. Estic molt contenta de que sigueu aquí. Tot això, tots els que sou al xat, us heu apuntat al Club de Lectura amb Sabatilles? Els habituals? Us heu apuntat ja? Perquè si no us heu apuntat aniria sent hora. I ja està. No, estava mirant a tot això, jo estava mirant què estava fent el Carmen Cesc, perquè és on us n'anireu d'aquí no gaire estona, per un tema, que és que jo us porto llibres petits, us porto l'Olaia, que és una meravella de llibre, però són llibres curts. Llavors, què voleu que us explico? Jo no he tingut temps de llegir-me el llibre de la Magui. Vaya, por Dios, no passa res, no patiu. Us ho dic perquè si no us heu inscrit perquè us en recordeu que és dilluns. Coses importants. Ahir està amb Legos, avui està amb Legos, avui el Carmen Cesc està amb Legos, o sigui que jo crec que en breus us anireu cap allà. Aviadet us anireu cap allà. Deixeu-me que us recordi coses. Deixeu-me que us recordi que us he parlat d'aquesta meravilla, que us la torno a enviar, per si algú no. Tadà! Més coses que us he de recordar. Avui hi ha Club de Lectura de Gota Cristof, dilluns hi ha Club de Lectura amb Sabatilles, dissabte i diumenge obrim normal, tot i que no tinguem vermut diumenge. Jo crec que si li demaneu un vermut al Pintat igual us el posa. No ha vingut el Pintat en cap moment, voleu veure el Pintat? Digueu-me que voleu saludar el Pintat, per favor. Estareu Nàuria, estic per pagar-lo per escoltar-vos, però crec que està llarg també la connexió, llavors no cal. No heu vist la Laia tampoc? Us poso la Laia. Hola, Laia. Pintat, vine! Vine a dir hola. Volen que vinguis a dir hola. No podem dir-ho sense tu. No m'ho crec, però bé. Pintat manifesta't, home. Que digui oli. Hola. Claro. A més, vas amb la samarreta i tot, Sí, mira, corporativa. No, Aquesta és per nosaltres. samarreta corporativa. No és com les feminanci que us les deixem comprar, aquestes són només nostres. Pintat, t'estimem, has vist? Jo també vos estime a totes i a totis. Sí, són més bonicos que les pessetes. Bueno, dit això, llegiu Olaia, apunteu-vos al Club de Lectura. La setmana vinent és la setmana dels clubs de lectura, perquè hi ha dilluns Club de Lectura amb Sabatilles,
Dimarts, club de lectura de lectures breus. Dimecres, club de lectura de petits plaers, que no farà Nolaya, ja us ho dic ara. Dijous, club de lectura feminisme per senyors. I diumenge hi ha altres coses, però això ja hi arribarem. I dimecres, si voleu, hi ha lo de la Rodoreda allà a prendre pel sac, a Vila Urània. Vale? Apunteu-vos als clubs de lectura si encara no ho heu fet. Els dels clàssics, que per aquí us tinc uns quants. Ànims en Dostoyevsky. Jo us vaig dir que era un mal de queixal. Tingueu paciència, vale? No s'ha mort ningú de llegir Dostoyevsky. O sigui que deixeu que s'us emporti i no li doneu més voltes, i si hi ha alguna cosa que no s'entén, doncs ja la treballarem, vale? Sou més bonicos. Marit Dostoyevsky, ja ho sé, si és el meu drama d'aquest cap de setmana ja m'hi enfrontaré, però és que abans tinc una altra cosa a Sant Cugat, o sigui que dit això, us envio l'agenda de la Carbonera. M'he llegit dos llibres aquest finde per no haver de posar-me amb ell. Helen! És un loco, sí, no, és un cafre, però bueno, ja us explicaré coses de Dostoyevsky perquè, com sempre, hi ha molta més xitxa de la que sembla. Aviam! Què m'he fet als cabells? Què és aquest drama que porto al cap? Bueno! Cristo gros. Us aneu a veure el Camencesc, que està fent Legos, vale? Ens veiem la setmana vinent, que farà Torre al Pintat i farà còmics. Crec que farà còmics. I ja està. Vaig a fer una raid, si sé escriure raid ja serà l'hòstia. I que vagi molt bé, bonicos. Igualment, que tingueu una molt bona setmana. Aviam. Hola, he sabut fer una raid a la primera. Flipa. Adeu, bonics! Bon dia. Helena Bartomeu, Elisenda Solsona, Elisabet Riera. Molt bon dia tingueu, què tal? Què tal? Qui ha tocat avui? A ti vas suat a mi. Slurmf! Que és tonto. ¿Estás aquí dado? No està tonto! ¿Dónde está tonto? Ai. Anem a veure, deixeu-me ficar que tinc un PDF aquí ficat. Judinet 2011, moltes gràcies pel follow. Què tal? La setmana passada ja vam acabar el Doraemon. No sé si ja veu passar quan el tenia acabat. Ja vam acabar el Doraemon. I ara estem fent Legos. Hem canviat els Doraemons i els Gundams per Legos. I estem fent el DeLorean de Regreso al Futuro. Ah, Judient, vale. Gràcies, ara des del mòbil, vas passant tu aquí. Avui hem fet Olalla de Robert Louis Stevenson. Mare meva.